Pels nostres estudiants, això implica formar part d'una comunitat de 260.000 estudiants dins de tota la xarxa i amb el temps poder estudiar cursos, cursets, assignatures en qualsevol membre de la xarxa, matriculant-se sense haver de sortir de casa, rebent els crèdits de forma automàtica una vegada acabat el curs, i també gaudir de tenir una targeta d'estudiant que doni accés a tots els serveis de la xarxa. Per als membres del PAS i PDI, serem part d'una comunitat de 31.000 treballadors universitaris, amb totes les implicacions i oportunitats per a compartir les bones pràctiques i la innovació en la docència i en la recerca. Una part central del projecte Aurora Alliance és en la innovació en la docència. Farem un marc comú de competències, que són les competències que demanen tots els empleadors avui en dia, i a partir d'aquest marc dissenyarem assignatures que fomenten aquestes competències. En principi, en la primera fase, aquestes assignatures seran alineats en quatre grans camps transversals, com són sostenibilitat i canvi climàtic, salut i benestar, societat digital i la globalització, i per últim la cultura, identitat i inclusivitat. Estarem buscant professors que estan interessats en rebre una formació i després alinear les seves assignatures amb el propòsit d'inspirar els nostres estudiants uns actituds i competències que duran a que tinguin al final un impacte social, a que tindran una actitud emprenedora i innovadora una vegada que estan en el lloc del treball. A més, aquest projecte implica millorar les llengües de la comunitat, intentar fomentar la mobilitat en tots els seus formats i, sobretot, la mobilitat virtual, i promocionar el internationalization at home en el format del COIL, del Collaborative Online Learning, o simplement permetent als nostres estudiants estudiar una assignatura en un altre membre de la xarxa. En primer lloc, implica que assumim el compromís de ser un model de sostenibilitat i d'accions coherents vers el canvi climàtic. El propòsit és que tots els estudiants de la xarxa a l'acabar la seva carrera acadèmica hagin tingut una experiència internacional significativa durant els seus estudis. És un gran repte. Espero que amb aquesta explicació breu us hagi il·lusionat i que aviat us apuntareu als cursets d'informació i de formació que en el futur organitzarem.